Soc Sandra Galeote, jo estic estudiant el grau de Relacions Laborals. Aquest curs he cursat el curs segon. Aquest curs m'ha tocat ser subdelegada, però al final he acabat exercint de delegada, perquè el delegat bueno, ho va deixar al final. I bueno, jo considero que és molt important ser delegat per portar tota la classe amb una, que quan hi hagi un problema tothom ens ajuntem i solucionem tots els problemes i que la classe sempre vagi a una. El més gratificant és que agafes molta confiança amb els companys, sempre ets la primera que tenen interès de tot i això a vegades, i sobretot aquest curs que ha sigut online, és molt important. I bueno, al final acaba sent bastant gratificant, la veritat. Jo us animo a tots a que us presenteu a delegats. Moltes gràcies. Sònia. Hola, jo sóc la Sònia Méndez, faig tercer de Relacions Laborals i bueno, em vaig presentar delegada perquè els dos primers cursos no vam tenir delegat i vam veure que no era viable. I em vaig presentar perquè bueno, m'agrada tractar amb la gent i crec que és molt important tenir un delegat a classe per poder intentar solucionar tots els problemes que sorgeixin diàriament. I bueno, em sembla que és una activitat que està bastant bé, que coneixes a molta gent i et pots relacionar més amb els de la teva classe i a la vegada amb els professors de la universitat. I bueno, que és molt necessari tenir delegat, que us heu de presentar, que realment està bé. Moltes gràcies. Bueno, jo sóc l'Angie, Angie Mafuera. Aquest any he fet segon del doble grau de Dret i Relacions Laborals. Em vaig presentar delegada perquè sóc una persona primer amb molta iniciativa i m'agrada solucionar els problemes i necessitava una mica de cohesió de grup. Per tant, em vaig presentar per això. Ha tingut una part molt positiva, que és que crec que és molt important tenir una persona que faci de pont entre els alumnes i els professors, perquè al final vas a una, si sorgeix un problema es comunica aquest problema i no hi ha 30.000 veus dient quin és el problema, es dona una resposta ràpida i, per tant, sobretot el confinament ha sigut molt important tenir aquesta persona que pugui donar una resposta més ràpidament. És gratificant perquè fas realment molta relació amb tots els companys de classe i també amb els professors, tot i que hi ha una part difícil, que és que són moltes persones que al final et veuen a tu com a referent i, per tant, també has d'estar predisposat a rebre crítiques i per tant, bueno, és una part que et fa créixer també com a persona. Però, en general, l'experiència ha sigut molt positiva, per tant, us animo a tots a que us presenteu i que animeu el vostre grup, ha estat tot un grup molt unit i us anirà molt bé. Moltes gràcies. Álvaro. Hola, buenas, soy Álvaro Gómez, delegado de cuarto de Relaciones y Derecho. En principio me presenté como delegado residual porque ninguno se quería presentar, pero a lo largo del tiempo creo que he cumplido con las tareas requeridas. El delegado es esa persona que debe ser diplomático, debe ser social y es preceptivo. Es necesario en una clase, dado que si no sería un rebaño sin líder. Entonces, yo creo que las funciones de delegado, aparte de ser encardinadas con las de... hay que saber disociar entre lo que es el delegado y lo que es el alumno de clase, tu amigo. Tú no puedes ir atacando, debes ser una persona comprensiva y animo a que todo el mundo sea delegado y que cojas estas funciones. Moltes gràcies. I ara queda la Sheila. Hola, soy Sheila. Este curso, bueno, he cursado quinto de doble grado de Relaciones y Derecho. Me presenté a delegada porque durante todos los años hemos tenido una persona que se autoproclamó delegado, una persona la cual no velaba por los intereses de los alumnos, entonces al final ya todos nos decidimos unir y que se hiciera un poco de cohesión de grupo, de poder gestionar problemas. Considero que tener un delegado es una cosa muy importante en una clase, ya no solo por las quejas, sino porque también hemos recibido mensajes muy gratificantes por parte de profesores. Pero siempre que hay alguna duda es importante tener a alguien que pueda hacer este punto de conexión entre profesor y alumnos. Por lo tanto, yo animo a todo el mundo a que se presente, que aunque hay veces que hayan agobios, pero suele ser muy gratificante y no hay ninguna queja.
Doncs moltes gràcies. Aquest és el grup, una part dels que han pogut venir del grup de delegats que hem tingut aquest any. No crec que haguéssim pogut funcionar sense ells. Aquest curs, des del moment que ens varen confinar, els delegats i delegades han pres una importància i una iniciativa que abans sabien que seria important, però des d'aquell moment és de les coses que més ens han reconegut de la gestió del rectorat, la nostra relació fluida amb els delegats, i crec que és algo que els altres centres volen imitar-nos a partir d'ara. Doncs, no res, moltes gràcies.